vesprada. Si recorden, en octubre de 2005, quan només feia 3 anys que s'havia construït la passarel·la del Perelló, l'Ajuntament de Sueca es va veure obligat a fer unes proves de càrrega pel deteriorament que presentava aquesta infraestructura. Doncs bé, ara és el Ministeri el que va a fer un informe i per aquest motiu diu que va a tancar la passarel·la per un temps. Fins i tot podria arribar a demolir-la. La degradació per la que travessa l'estat de la passarel·la del Perelló, quan no fa encara ni 10 anys que fou inaugurada, ha despertat de nou l'alarma tant del Departament de Costes com del Ministeri de Medi Ambient, que estan ara recabant informació per elaborar un informe. Després ahir se mos va comunicar això, anàrem a Sueca, a València, al Ministeri, al Departament de Costes, l'alcalde de Sueca, Salvador Gil, tinent alcalde, i jo mateixa, estarem allí i és quan se mos comunica pues, que imminentment, pues, a fi de poder-se fer un estudi, va a tancar-se. Esta situació, si recorden, ja es va donar fa ara 3 anys, quan tot apuntava a la falta de manteniment del viaducte. En canvi, sembla que podria tractar-se d'un problema a l'estructura. Segons va estar dient-nos l'alcalde del Perelló, és difícil pensar que poguera arribar a enderrocar-se per insuficiència de manteniment. M'agradaria pues, que d'alguna manera el problema que està tinguent la passarel·la crec que se tenia d'haver clarificat més també des d'un principi. Cert és que l'acte de concessió li se dona a Sueca, en aquest moment el Perelló encara no tenia assumides competències. Cert és que el Perelló té un conveni en el qual ens encarreguem del manteniment de les vies públiques, però no de la zona marítimo-terrestre on està enclavada esta passarel·la, i, com he dit, l'acte la té Sueca i no la té el Perelló. Però bueno, jo m'agradaria que primer se fera estudi per part del Ministeri, com se va fer, per saber exactament on està el problema, perquè deixa moltes dudes el que una passarel·la, que avui estem en 2008, però és que en 2005 ja per part del Ministeri, per part de Costes, ja se vulgui que ja encarregar l'Ajuntament de Sueca, que té la concessió, el fer un estudi que ja valia 5 o 6 milions de pessetes als 3 o 4 anys d'estar aquesta passarel·la. Claro, a mi la veritat és que me deixa molts dubtes el que una passarel·la, quan està feta 3 o 4 anys, ja presenta problemes per fer un estudi. Si és problemes per fer un estudi és perquè jo crec que tindrà més bé un problema estructural que no un problema de manteniment. En aquest sentit, l'Ajuntament del Perelló demana que abans que es tanque per a fer un estudi, que es construïsca o s'adapte una passarel·la provisional, i més ara, quan ve l'estiu, i són molts els veïns que la travessen. Bueno, si té que fer aquest estudi, que es faci aquest estudi. Si s'ha de tancar la passarel·la, no n'hi ha més remei, vale. Però provisionalment que ens fiquen a nosaltres una passarel·la. El plenari extraordinari, que en caràcter urgent va tindre lloc el dijous passat, també es va exigir que en cas de posar una passarel·la provisional, hauria ser respectuosa amb el seu entorn, i esta, a banda, no podria suposar un manteniment posterior elevat. El grup municipal d'Iniciativa del Poble Valencià va celebrar el dissabte unes jornades en les que va estar tractant el tema de les polítiques socials que esta agrupació du a terme. La jornada, moderada per Dolors Pérez, va estar organitzada al voltant de dos parts. En una es va abordar les polítiques de benestar social, mentre que la segona tracta de la intervenció social davant dels grans oblidats, conduïda esta última per la regidora de l'Ajuntament de Paterna, Loli Ripoll. Els ponents d'aquestes conferències eren tots treballadors relacionats directament amb el benestar social i tractaren d'explicar les seues experiències. Concretament va intervindre a l'acte el director d'una residència de la tercera edat, la treballadora social d'un centre ocupacional i l'especialista en drogodependències, Suni Peiró, de la mateixa manera que estigué a les xerrades un tècnic especialista en malalts mentals. Ja quasi per acabar, els mostrem ara imatges de la festivitat del Corpus que tingué lloc a Sueca este diumenge. La festivitat religiosa del Corpus es va poder celebrar, tot i l'amenaça de pluja del diumenge. Pels carrers de Sueca es va poder veure la processó amb l'espectacular custòdia de l'any 63, peça d'orfebreria de plata daurada, regal de dos feligresos a la parròquia de Sant Pere. Thank you.
Els balls populars a càrrec del grup de dansa l'Almogàver i l'associació cultural La Xala també va fer les delícies de tot el públic assistent als actes litúrgics del diumenge amb motiu del Corpus Christi. Balls entre els que de nou enguany i per segona vegada es trobava la recentment recuperada dansa MOMA. I en clau esportiva els contem ara la victòria del Girouí del dissabte al pavelló cobert, que li permet ara disputar els play-offs de la seva categoria. El Girouí va concloure la lliga regular aconseguint una victòria davant el líder de la categoria, que a més li reportà un passatge per a disputar els play-offs finals a l'abastar en última instància la vuitena posició. Els suecans quallaren un dels millors partits de la temporada i basaren la seva superioritat en la forta defensa exercida sobre els torrentins. L'aportació anotadora d'homes clau com Vicent o Rosselló fou fonamental per a plegar al descans amb un avantatge de 6 punts al marcador. Al tercer quart, el Girouí va aprofitar el seu millor estat físic per anar-se'n a l'electrònic, amb distàncies que rondaren els 20 punts. La profunditat de la banqueta dels nostres fou determinant en aquest aspecte. Esta victòria fa que la competició no concloga encara per al Girouí, que haurà de jugar ara de nou contra el Marco Polin en una eliminatòria que es dirimirà al millor de 3 partits. El primer dels encontres es jugarà a Torrent el proper diumenge. El pavelló cobert acollirà el següent cap de setmana el segon dels partits. Ara sí, acabem ara i els deixem amb imatges de l'exposició fotogràfica que es pot contemplar fins al proper diumenge 1 de juny a l'espai Moret. Esta mostra va ser inaugurada el passat divendres a un acte de presentació amb el recital poètic de Josep Didac, recital de guitarra a càrrec del mateix artífex de l'exposició anomenada Cants truncats daurats d'arròs. Els esperem el dijous a la mateixa. Adéu. Era més gran la marjal. Anaven homes en colles a la tasca de plantar. Els peus al fang i mig banyats. Érem valents, valents i sacrificats. Gent de la terra que vol la pau, els regategen sempre. A les 3 de la matinada, en els planters d'Alberí, el conyac i la cassalla també, també que s'està en el llit. En els camps allà sollant, en marjal per tot arreu, esperaven els planters, els talladors de les tongues, homes rectes i valents. Plantador, plantador,